told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Diu, Rosa i Mari Blanca són filles de Martín i Julián i formen una parella amb elements comuns i contraposicions. Com l'autor apunta a una part de l'escena quarta, diu, Mari Blanca es junto a Rosa un fiel contraste. Mientras Rosa se muestra decidida, activa, desenvuelta y moderna sin exageración, Mari Blanca es algo tímida, un tanto mística y con ese recogimiento característico a veces de la formación conventual. Els noms estan escollits per formar la psicologia de cada personatge. La rosa és símbol de la passió, la rosa tan blanca com la roja són símbols de passió, d'amor. En canvi, blanca és les nòvies es casen o es casaven, no? De color blanc, que significava la puresa, l'obediència, i cada nom està escollit, jo crec, a meu parer, que està escollit en idea, no? Ell sabia de què escrivia. Ell era un intel·lectual que fins i tot els noms es va escollir pensant en quina era la psicologia dels seus personatges. Hi ha dos enfrontaments, tenim el proletariat contra la patronal, tenim les filles i la dona, que encara està sotmesa una mica a la voluntat de l'home, però al final hi ha una transformació. I després tenim La padre està en guerra. La padre està en guerra, en canvi, és una temàtica totalment diferent i relata un no a la guerra. Un no a la guerra que encara tenim als carrers, que fa 3 mesos a les notícies estava ja no hi ha guerra a Ucraïna, ja s'ha oblidat Kiev, ja no hi ha refugiats, ja la televisió ja no ens mostra aquesta part, no ens vol mostrar aquesta part, i encara tenim la necessitat de sortir al carrer amb una pancarta de cartró dient no a la guerra. Doncs la manera de reivindicar l'Amadeo aquest no a la guerra va ser escrivint La patria està en guerra. La patria està en guerra és una família on cada un és del seu pare i de la seva mare. És a dir, una era d'un país, no sabem on està ubicat, és un país d'Europa, també hem de tenir el context històric, és un context europeu on el cap del cultiu era la guerra i en una família hi havia gent de tot, hi havia gent que era d'un país que no el podem ubicar, no sabem on es va ubicar Amadeo, tenim gent que és del país i això criden a la gent al front. I clar, tota la família està molt nerviosa, per què? Perquè saben que van a perdre gent, perquè és una família de 8 i es quedaran en 3, perquè tots són homes i els homes han d'anar a la guerra. El pare vol anar a la guerra però no el deixen, és un home que està ja major i volen anar els fills estan casats, però com està casat, jo no sé, París, l'altre no sé què, i tots els països van a la guerra. I és una obra molt bonica perquè hi ha un agermanament, no? No és un país contra un altre, sinó jo no vull que el teu país entre en guerra perquè el prendré a tu, perquè realment el que hi ha darrere la guerra són persones i és el que compta, no? Se van a la guerra, no sé, 100.000 soldats. Ja, per a nosaltres és una xifra, però per a cada família que envia o que ha de marxar una persona a la guerra no és un soldat més, és el seu marit, és el seu pare, és el seu germà i pot ser un torn més. I aleshores
aquestes dues temàtiques d'una psicologia per a mi molt profunda va ser capaç, Amadeu, de transmetre-ho en 2 obres literàries que estan configurades i filades d'una manera perfecta, no hi ha cap forat. Pot haver algun forat històric, però de manera literària i el missatge que vol transmetre són 2 obres magistrals per a una persona que el seu dia a dia era un altre i no era un despatx on vaig escriure i vaig a viure de les meves lletres, no? I bueno, hi ha 2 obres, jo penso que culminen en 2 temàtiques molt importants. Jo crec que el missatge de l'Amadeu és el canvi no és dolent, sí es va cap a la prosperitat, però per això es necessita un canvi de mentalitat en la societat. I, bueno, este és el resum, el comentari literari, un resum molt resumit de més informació al llibre i moltes gràcies per escoltar. Gràcies, David, gràcies, Rosa. Ara només queda que llegeixi el llibre, ja? I també comprovareu, ho heu comprovat, que a Rosa no m'ha quedat malament, quan hem parlat de Sant Nou, van intentar. Jo només comentar les 2 cosetes, tornant a la biblioteca, que quan acabem l'acte i tot això, després està les subscripcions, és a dir, la distribució i de tot això se n'encarrega la Biblioteca Pública Municipal i allí fa... And when you get bored, killing me. And when you get bored, killing me. And when you get bored.